Passem a l'eix següent, el número 13, un país sense pràctiques oligopolístiques. Aquest eix l'havia de presentar el president de la Cambra de Tortosa, però ha tingut un viatge de darrera hora i, per tant, l'explicaré jo. L'existència de sectors molt concentrats a l'estat espanyol ens situa en un país poc eficient pel que fa als serveis generals com l'energia, les telecomunicacions, els carburants o els serveis bancaris. I aquesta ineficiència va en contra de tot el teixit empresarial i, sobretot, de les pimes i autònoms. Cal que des de Catalunya impulsem un programa de pressió per reduir al màxim les pràctiques oligopolístiques a casa nostra. Crear un observatori de la competència i un canal de denúncies a disposició pels empresaris pot ajudar a posar sobre la taula possibles situacions oligopolístiques. Cal aprofitar les poques institucions que tenim per poder ajudar en aquesta línia, com la Comissió Nacional de la Competència, que denuncia sovint aquestes pràctiques, o l'Autoritat Catalana de la Competència, o el mateix síndic de Greuges amb qui ja hem començat a treballar. El Consell General de Cambres ha posat en marxa un grup de treball que vetllarà per aquesta funció i que presidirà el president de Tortosa, centrant-se inicialment en el sector energètic. L'estat espanyol és dels que té l'energia més cara i això afecta clarament sectors estratègics com l'industrial i el logístic, que perden competitivitat respecte d'altres països. Cal que amb la màxima celeritat es vagin eliminant el màxim d'aquestes pràctiques a Catalunya, utilitzant, si convingués, les denúncies a Europa. Amb la justícia espanyola difícilment podrem corregir aquest efecte, però l'europea és més sensible a aquests temes i estem convençuts que actuarà en defensa de la lliure competència i, per tant, a favor de la PIME i, no cal dir-ho, de la societat en general. D'aquesta manera, també, les cambres esdevenim una clara eina de país al servei de la societat.